celebración del 8 de marzo, Día Internacional de las Mujeres, viene marcada por la grave crisis sanitaria, económica y social que estamos padeciendo como consecuencia de la pandemia del COVID-19, que ha agravado todavía más las discriminaciones y la precariedad que padecemos las mujeres. Com a conseqüència directa d'aquesta crisi sanitària i humanitària, a nivell global estem observant que la difícil situació econòmica està provocant, d'una banda, greus repercussions en el mercat de treball, fet que ha augmentat el percentatge de la taxa d'atur de les dones, i d'altra banda, l'augment del treball de cures no remunerat durant els mesos de confinament. Aquestes han aprofundit les desigualtats de gènere ja existents, atès que han recaigut majoritàriament en les dones. Una altra de les greus conseqüències que ha provocat la pandèmia ha estat l'agreujament manifest de totes les formes de violència masclista derivades de la convivència obligada i continuada de les dones i els seus fills amb els seus agressors durant el confinament. El món local, sempre a primera línia i capdavanters en atendre les necessitats més immediates, seguirem lluitant perquè aquesta crisi no suposi cap pas enrere en els avenços socials que hem anat assumint els darrers anys. Enguany no podrem sortir al carrer massivament, però igualment farem sentir la nostra veu. Impregnarem les xarxes de les nostres reivindicacions i farem sentir el nostre dret a la igualtat en tots els àmbits de la vida personal, social i professional. Les dones volem una societat igualitària, justa, equilibrada, inclusiva i integradora. Denunciem la bretxa salarial i la precarització laboral que patim. Reclamem la corresponsabilitat en les tasques de cura. Tenim dret a viure lliures de violències masclistes, en pau, sense cap tipus d'exclusió ni discriminació sexista. Lluitem en contra del racisme, la xenofòbia i la LGTB-fòbia. Reivindiquem la igualtat de tots els drets humans de les dones en relació als homes. Dret al treball, dret a la coeducació, dret a una corresponsabilitat afectiva i paritària, drets sexuals i reproductius, dret a la salut, dret a la presa de decisions, dret a una societat lliure de violències masclistes. Els governs locals hem d'esforçar-nos, ara més que mai, en incorporar la mirada de gènere en les polítiques públiques i en aplicar tots els projectes de recuperació i protecció social al nostre abast durant els propers anys, a fi que es faci efectiva una veritable corresponsabilitat paritària que reforci de manera definitiva el fonament i l'efectivitat de tots els nostres drets. Hem de ser un país compromès amb la igualtat d'oportunitats i ens emplacem, juntament amb la resta d'institucions, els agents socials i les dones i els homes dels nostres pobles i ciutats, a fer-ho realitat. Moltes gràcies.